Grup Soler és un grup empresarial de sectors de la construcció, instal·lacions, manteniment i serveis energètics. La seu central de Grup Soler es troba a Sallent, al Bages, i també està implantat a Igualada, Lleida, Alacant, Madrid i Lima, al Perú. Fundat l'any 1953, compta amb recursos propis i personal qualificat i amb experiència per atendre el client des de la professionalitat i proximitat en tot tipus de projectes, amb criteris d'excel·lència, innovació i sostenibilitat. En l'actualitat, Grup Soler està estructurat en 4 àrees de funcionament. L'àrea de construcció de Grup Soler engloba tots els projectes d'obra civil i edificació, sigui nova o per reformar, a través de l'empresa Grup Soler Constructora. L'àrea d'instal·lacions del grup és Electromecànica Soler, primera empresa del grup. Compta amb una llarga trajectòria i experiència. Els seus serveis s'apliquen a tot tipus d'edificis singulars, plantes industrials, centres culturals, sanitaris i educatius, entre altres. També opera en el sector de les instal·lacions en obra civil i amb les companyies de subministrament elèctric. L'àrea de manteniment de Grup Soler proporciona a clients de sectors molt diversos serveis globals de manteniment a través de l'empresa Soler Global Service. Gràcies al seu personal polivalent i molt qualificat, Grup Soler és especialista en manteniments multitècnics, ja siguin preventiu, correctiu, predictiu, conductiu i normatiu. L'àrea de serveis energètics, la més recent del grup, engloba tots els projectes de gestió i millora de l'eficiència energètica. Gràcies a l'experiència de Grup Soler com a instal·ladora de tot tipus d'obres, Soler Energy Service s'ha pogut constituir com a empresa de serveis energètics. El creixement empresarial de Grup Soler està lligat a l'exigència de la qualitat en tots els processos i a la voluntat d'avançar-se a les necessitats del mercat, sempre amb respecte al medi ambient i mitjançant la investigació i la innovació. Grup Soler aposta per l'excel·lència, oferint un servei integral a mida de cada client.